El vampir Ladislau va obrir el seu taüt i es va desemperesir. A continuació, es va rentar la cara i les dents, es va pentinar, es va posar colònia de la bona i va telefonar. Li van contestar a la tercera trucada. Aquest és el contestat automàtic de la clínica dentista Dentiflà. A la nit no treballem. En Ladislau va deixar anar una paraulota grossa com una pilota de reglament. Es va enfilar sobre el repeu de la finestra i després de recitar la frase màgica es va transformar en ratpenat i va arrencar el vol. Bona tarda. La recomanació d'avui gira al voltant dels vampirs. Un tema que sempre està de moda i que veiem contínuament a la literatura, al cinema, etc. En aquest cas, el llibre que us vull presentar és El vampir Ladislau, que està escrit per Enric Lluch i il·lustrat per Fernando Falcone. L'Ernest Lluch és un escriptor valencià que ha rebut moltíssims premis, ha estat traduït a diverses llengües, fins i tot al braille, i és un dels patrons de la Fundació Bromera que es dedica a fer activitats de promoció de la lectura. El Fernando Falcone és un il·lustrador d'origen argentí, però que està instal·lat aquí entre nosaltres i que utilitza diverses tècniques per a les seves il·lustracions. Quan obriu les pàgines d'aquest llibre ja descobrireu la gran qualitat d'aquestes il·lustracions, el seu joc de llums i d'ombres i de colors que el fan un artista excepcional i que ha rebut premis a la Fira de Bolonya. Bé, el vampir Ladislau, que descobrim ja a la primera pàgina del llibre, quan truca a una clínica dental, és un vampir que no té res a veure amb els darrers vampirs que estem acostumats a veure al cinema, aquells vampirs guapos i divins. Bé, aquest és un vampir més aviat lleig, molt petitó, amb un cap especialment gros per al que és el seu cos i que, pobret, com si no n'hi hagués prou amb tots aquests problemes, en té un altre de més gros, i és que té els ullals poc esmolats. Llavors necessita anar a una clínica dental perquè li solventin aquest problema, però esclar, tothom no està disposat a esmolar-li els ullals amb un vampir. I ho deixarem aquí i descobriu la resta de la història venint a la biblioteca i agafant el llibre. Per què us recomano El vampir Ladislau? Doncs pels textos de l'Enric Lluch, que estan plens d'ironia i d'humor. Segur que els més petits es diverteixen molt només de sentir com explica la història. I després per les il·lustracions de Fernando Falcone, que són precioses, especialment quan es tracta d'il·lustracions on el protagonisme el pren la il·luminació amb les espelmes. Aquesta il·luminació fosca que el que fa és donar llum a alguna escena destacable dintre del dibuix. I ja per acabar, recomanar-vos especialment aquesta edició d'Anima Llibres, perquè l'obra es va editar anteriorment, però en una col·lecció com més petita que no acabava de fer justícia a la il·lustració. Ara, en canvi, podem gaudir d'aquest format, d'aquest gran format, d'unes guardes amb aranyes i amb un paper com un papir embellit i que realment motiven a
a que obris l'ull, obris el llibre i t'endinsis amb la història del vampir Ladislau.